ciutat, almenys des de 1669 i el 1772 neixen els actuals Mustafà i Elisenda. Ell, ferreny i seriós, en cimitarra i turbant, és un noble serrell de pell bruna. Ella dolça i elegant, amb aspecte de dida, és una dama blanca de llegenda. El seu ball alegre i amb bon ritme, la parella dansa fent un seguit de giravoltes sense solució de continuïtat, és una trobada amorosa impossible. Segueix la popular melodia que porta el seu nom i que els ha fet conèixer arreu del món. La coreografia és de Xavier López i els balladors són de l'Associació d'Amics dels Gegants del Pi. Quina cançó canten? Mustafà i Elisenda, Gegants del Pi. Top d'inici, Mercè, 2024. Han ballat molt bé, Gegants del Pi. I mentre acomiadem els Gegants del Pi, donem la